L'Ajuntament de Roses, Ferran Adrià i l'Escola d'Hostaleria de l'Alt Empordà impulsen el projecte de dinamització turística anomenat Terra de Genis. L'objectiu és establir una zona de referència a nivell internacional al voltant de la gastronomia i mitjançant diferents rutes. S'ha presentat a l'Escola d'Hostaleria. La base són rutes. Serien rutes gastronòmiques, rutes marítimes, en les que inclouríem els camins de ronda, on es podrien fer pícnics, les rutes naturals que ja contem, les rutes per cellers i la part de l'art. I bàsicament és això. Els impulsors d'aquest projecte són l'Ajuntament de Roses, Ferran Adrià dona tot el seu recolzament al projecte i l'Escola d'Hostaleria de l'Alt Empordà. Estem començant a incorporar gent al projecte, com poden ser les confraries de pescadors, l'Ajuntament de Figueres, el museu. Intentarem entrar a parlar amb el Museu Dalí a veure com els sembla el projecte. L'Ajuntament de Figueres també participarà en aquest projecte, al qual s'aniran afegint altres entitats públiques i privades. Però és imprescindible que Figueres i Roses d'alguna manera tinguem algun lligam. No puc fer-me jo la meva vida turística perquè sí, prescindint de la capital. Heu sigut capital cultural i la veritat és que la potencialitat que té Figueres és immensa, no només com a ciutat gastronòmica, que ara en parlàvem, perquè també no es parla també de la gastronomia que té la ciutat de Figueres, que és molt i molt potent i que té referents molt potents que es podrien aliar amb nosaltres, cultural, com us dic, però sobretot amb una ciutat molt dinàmica, sobretot comercialment, i que per tant d'alguna manera hauríem d'entre tots des de l'Alt Empordà doncs fer com una mena d'aliança. I en aquest moment és el que estem fent. I per tant, quan a Figueres es fa una estratègia de promoció turística, és impensable vendre al món Figueres i no parlar de Roses. Perquè Roses és Figueres també, i Figueres és Roses també. No? I per tant, hem de ser capaços de fer aquesta aliança entre ciutats, entre municipis, i en lloc com a l'Empordà això funciona de forma tan natural. Per aconseguir una gran projecció, el projecte Terra de Genis ha d'incloure també la figura de Salvador Dalí. Tenim la sort immensa que 1 milió de persones cada any tenen clar que han de passar per la ciutat a visitar el museu. Això és compatible amb que mai els hem convençut de que pernoctin a l'Empordà. Escolta, doncs no és rellevant si acaben dormint a Figueres o van a dormir a Roses. El que és rellevant és que sàpiguen que en un dia no fan i que han de trobar unes hores per visitar el Museu Dalí, però que és absolutament imprescindible que trobin unes hores per anar a Roses. I si podem, doncs que trobin ja 2 o 3 o 4 dies per estar a l'Alt Empordà. Bé, com sabeu, l'alcalde de la ciutat de Figueres és també vicepresident de la Fundació Dalí. I per tant, doncs us puc assegurar que aquest és un tema que es veu molt bé i que per tant el que hem d'aconseguir és que la Fundació Dalí hi jugui un paper aquí, de complicitat. És absolutament imprescindible. No? Si Roses ha aconseguit la complicitat del Ferran Adrià, ningú no entendria que els figuerencs no aconseguim la complicitat de la Fundació Dalí.